Hola amics, com esteu? Soc Vicent Martí i en primer lloc voldria donar-vos l'enhorabona per aquest 25 aniversari que anem a celebrar la Unió Musical d'Otos. Moltes felicitats per a tota la família de la Raboseta. Bueno, em vau demanar que contara un poquet el que va suposar per a mi el meu pas per la banda d'Otos, no? Tots aquests anys, el que van significar per a mi. Bueno, jo contaré un poquet la història. Penseu que jo quan vaig arribar a Otos, doncs jo havia fet cursos de direcció, havia treballat en bandes joves, de vegades en quan alguna banda pues, em convidava a dirigir alguna partitura meua, però fins que em vaig arribar a Otos pues, no vaig tenir l'oportunitat de poder treballar en un grup més o menys qualificat de músic de forma continuada, no? I el fet de que la banda d'Otos confiara en mi, no? I em donava l'oportunitat de poder portar a terme totes les meves inquietuds musicals, tots els projectes, no? El fet de treballar en una banda de música pues, va crear en mi un sentiment de gratitud, d'agraïment, que trobo que m'acompanyarà tota la vida. Bueno, aquests anys van ser anys de molta il·lusió, moltes ganes de fer coses, de fer faena, i la veritat és que ho vaig tindre fàcil, vaig tindre molta complicitat per part de tots, per part del poble, de tots els músics, de l'Ajuntament. La veritat que vaig tindre prou fàcil, van ser uns anys molt feliços per a mi. Bueno, jo no sé la meva aportació a la banda si va ser molt o poqueta, jo me conformaria en que fora la meitat del que em vaig emportar jo d'Otos, no? Jo deia, em vaig emportar molts amics, vaig emportar moltes experiències, moltes anècdotes, van recórrer molts pobles, en cada festa que anàvem jo sempre aprenia coses noves, recorde les entrades que fèiem i no en tenien, espectaculars, també recorde les festes de billar, recordo també una vegada que vam anar al coll que em va caure una àvia, ai mare, jo no sé com vam poder acabar l'actuació eixa. De fet, crec que després em van enviar una carta d'agraïment per poder acabar l'acte, no? També recorde l'orgullós que estava jo desfilant amb la banda d'Otos pel Mestalla. Va ser també una experiència molt bonica, no? D'aquesta experiència me'n recordo jo que vaig tirar a donar l'entrada a tota la banda i que em vaig donar compte que de mitja banda per carrera estan fent fotos i no m'havien vist. Dic, ai mare meva, bona comissió. Però molt bé, va estar molt bé la cosa. També recorde, mira, parlant d'aniversaris, vam coincidir també, estàvem jo allí, la celebració del 10 aniversari. Vam tenir molta il·lusió, preparant-ho tot i, bueno, intentant que fos el millor possible. I el que sí que em va marcar allí a Otos, i jo sempre ho conto amb molt d'orgull, és el viatge que vam fer a Àustria. Jo que un poblet com Otos, no?, que pugem en autobús un grup de músics i se m'anem per a Europa, això no ho sé, jo no ho he vist en cada puesto, però en fi, per a mi aquest viatge em va marcar molt perquè vam estar en la cuna de la música, vam estar en ciutats musicalment tan importants com Salzburg, Innsbruck, Milà, i vam estar en casa de Mozart, una experiència com a músic que a mi la veritat em va marcar. Però també vaig treure altres conclusions d'aquest viatge, no? Que les bandes tenen que fer concerts, tenen que tocar, però aquestes cosetes que es fan també fan realment pinya, fan que els músics se senten més units i a la llarga, a la definitiva, que sona millor la banda, no? De fet, jo, després d'aquest viatge, allà on he treballat, he intentat estimular, promoure aquest tipus de coses, no com el viatge que vam fer nosaltres, que això anar a Àustria, això no ho ha trobat a fer jo més mai a la vida, però sí viatges per a fer pinya, no? Com diuen ara, perquè hi ha química en la banda. Bueno, l'únic que em queda dir-vos ja és reiterar les meves felicitacions, donar-vos les gràcies per pensar en mi en aquesta fita tan important, animar-vos a seguir treballant per la música en el poble, per a portar l'associació musical ben amunt, ben amunt. Jo soc dels qui pensa que no hi ha cap col·lectiu ni cap associació que aporti tant a un poble o a les persones com una societat musical, no? Però en tots els sentits, en el cultural, en el social, en l'intel·lectual, en l'emocional, en tots els sentits. Jo crec que som insubstituïbles, però bé. Bueno, això, que no m'enrotlle més. Reiterar-vos les meves felicitacions, moltes gràcies a tots i espero que ens vegem prompte. Adeu!